En aquesta ocasió us presentem l'encintat de la víctima sobre un planell dur. És una tècnica ideal que utilitzem sobretot els bombers per la mobilització de pacients, sobretot traumàtics, en situacions de terreny desigual, amb desnivells, amb espais confinats i amb alçada. Un cop col·locada la víctima en decúbit supí damunt el tauló espinal, també anomenat tauló de rescat, procedim a la fixació. En primer lloc, i aprofitant els forats laterals del tauló, passem els extrems de la cinta de dins cap a fora, un per cada costat. Ho fem passar per l'alçada del terç mig de la canella, unint els dos extrems en la part mitja, de manera que la unió quedi damunt del primer tram de cinta que hem passat. Repetim l'operació a nivell dels malucs, considerant que si hi hagués alguna lesió a nivell pelvià, es podria desplaçar el pas de la cinta pels forats laterals del tauló més amunt o més avall, segons la patologia. Per acabar, fixem el pit. Aquest cop, i una vegada hem passat els dos extrems de la cinta pels forats laterals del tauló, resseguint el contorn del tòrax, unim els dos extrems incloent els braços. És important que a l'ajustar la cinta toràcica, aquesta no dificulti la respiració de la víctima. Una bona opció és posar una de les nostres mans entre el pit de la víctima i la cinta, alhora que la cenyim per unir els dos extrems. Per fer aquest tipus d'encintat necessitarem unes cintes específiques que són més llargues que les convencionals i fins i tot poden ser de colors diferents per diferenciar la seva ubicació. Una altra opció per tenir suficient llargada seria unir-ne dues. Comencem pels peus. Partint del punt mig de la cinta, passem per damunt de l'empenya. Rodegem el peu per l'exterior. Passem per la zona plantar i sortim amb els dos extrems per entremig dels peus. Seguidament creuem els dos caps de la cinta i anem a buscar el forat lateral del tauló que quedi sota genoll. Passem la cinta de dins cap a fora i tornem per damunt la canyella per acabar unint els dos extrems en el punt mig. D'aquesta forma evitarem que es dobleguin els genolls en cas d'haver de verticalitzar el tauló. A continuació farem l'arnès pelvià. Localitzem el punt mig de la cinta i el presentarem damunt la panxa, just per sobre de les crestes ilíaques. En aquest nivell, passem els extrems de dins cap a fora pels forats laterals del tauló i anem a buscar l'angonal per creuar la cinta per sota de la cama contrària. És molt important que la cinta quedi ben cenyida en la zona angonal per evitar que es desplaci i pogués comprimir els genitals. Seguidament, passem cada extrem de dins cap a fora pel forat del tauló que quedi aproximadament a nivell del terç superior de la cuixa per acabar unint la cinta en el punt mig, ajustant-la correctament. Finalment, ens queda la fixació del tòrax, la qual la farem com ja s'ha explicat anteriorment. Aquest tipus d'encintat és una tècnica idònia pel desplaçament en terrenys irregulars i en desnivells, que permet inclinar el tauló o fins i tot verticalitzar-lo si la situació ho requereix. En aquesta maniobra, rodegem amb la cinta el peu de l'extremitat no afectada des de la part dorsal, creuant la cinta en la part plantar. L'extrem que ens queda a la part interior el portem passant per sota l'extremitat afectada fins a un forat lateral del tauló que sobrepassi el nivell de la lesió. Per altra banda, l'extrem de la cinta que ens queda per la part exterior la fem arribar fins al forat contralateral del que acabem de passar a la cinta. La fem sortir de dins cap a fora i unim els dos extrems en el punt mig. A continuació, apliquem l'encintat en motxilla adequat a les lesions toràciques. En primer lloc, passem la cinta pels forats que hi ha als vèrtexs superiors del tauló, de la part de sota cap a la part de sobre. Agafem cada un dels extrems i els pentinem per damunt de les espatlles de la víctima cap a l'aixella, passant cada extrem de la cinta pel forat inferior més proper a l'aixella de dins cap a fora. Després, fem córrer les cintes per sota del tauló en sentit longitudinal cap als peus, i els fem sortir pel forat que més ens interessi per evitar la lesió toràcica. Finalment, només ens queda unir els dos extrems de la cinta i ajustar-la. Aquestes cintes són visiblement diferents. Es tracta d'un conjunt de cintes amb velcro unides longitudinalment. Cada una és de color diferent. Aquest codi de colors ens permetrà no equivocar-nos a l'hora de posar-les i de poder-nos-hi referir sense malentesos.
Presentem el conjunt de cintes damunt de la víctima. Situem cadascuna allà on més ens convingui, depenent de les lesions i de la disponibilitat de forats al tauló espinal. Hem d'estar alerta perquè aquest tipus de cinta té una part inferior i una superior ben diferents. Com sempre, comencem per la part inferior o més distal. Passem les cintes sempre de dins cap a fora i la retornem tancant la cinta i ajustant-la amb el sistema de velcro. Fem el mateix amb totes les cintes, repartides on més ens convingui. Quan ajustem la cinta del pit, hem de recordar posar una mà entre el tòrax de la víctima i la cinta, ajustar-la i retirar la mà. D'aquesta manera, deixem l'espai suficient per una correcta expansió de la caixa toràcica. Fixem les mans damunt la part baixa de l'abdomen, a fi i efecte que no pengin durant el trasllat. L'últim parell de cintes van del centre del tòrax cap a cada un dels vèrtexs superiors del tauló, passant pel lateral del collaret cervical i retornant en sentit descendent. És molt important que la tensió es faci per igual en cada parell de cintes. Malgrat sembli complex, és un encintat que es realitza de forma ràpida quan s'ha practicat prèviament. Hem de recordar que només serà apte per situacions on la mobilització sigui en un pla horitzontal. No és un encintat adequat si hem de superar desnivells o inclinar el tauló espinal. Com heu pogut veure en aquesta filmació, és una tècnica força senzilla que ens assegura la immobilització gairebé completa del pacient sobre un segment dur. Això ens permet realitzar desplaçaments en tot tipus de terreny i amb seguretat.